3, perquè és obligatori portar banyador, no?, per norma general, per qüestió d'higiene, a totes les piscines, no? Va haver-hi una mica de... Bueno, de fet, amb el topless i tot això va haver-hi una mica de polèmica, però jo diria que sí. Són normes més locals, cada si és privat... Bueno. Però la pregunta és, si et perceps gran semi-lliure, Terian, pots anar amb tot l'utillatge escretó a l'intempèrie, perquè les lleis han canviat molt i avui en dia les emocions són molt importants, eh? Exacte. No sé si tu pots et sents nudista, per què t'han de reprimir? No sé. 4. Hi ha algun tipus de mètode per identificar el cos del delicte intestinal en qüestió? Així com en balística es pot identificar la bala pel dibuix intern del canó de l'arma, no hi hauria alguna manera d'identificar-lo fent un motlle del recte dels sospitosos, per exemple? Jo no ho faré. Bueno, escolta, però... No, Carles, de veritat, ara que en vacances la gent no es posa tan malalta i els caps van més descansats, hòstia, seria una iniciativa ben viable, no? Per ordre judicial, veuries un cotxe dels Mossos amb un individu capcota dins i la gent diria, mira, un altre que li fotran guix pel cul. Perquè, escolta, si la forma de la sortida doncs fa la forma de l'objecte en qüestió, doncs potser és una manera d'identificar-ho, això també no ho descartem, no? Podria ser fastigosa, però... Clar, és que estem parlant de caca, Carles, és que i tu fes servir paraules que no siguin caca o merda, però ja veus que estic fent equilibris. Digue'm, sí. No, digues tu, perdó. Després d'una neteja no queden traces? O sigui, tots poc o molt ens hem fotut un traquinyol, un tastet d'orina aliena, piscinera, sense saber-ho seguríssim. Bueno, ja, clar. Perquè sort que el control de l'higiene, per més que diguin, la gent el corrobora només amb test visual, no molecular. Quantes vegades hem aprovat la solubilitat d'un producte que cau a terra amb una bufada i ja està, la teva filla, cau a terra a la bolsilla. Ja està, tira. I tant, bufa i menja. Quantes vegades, Carles, ens hem assegut en una tassa de vàter que sembla neta i deu anar farcida fins dalt d'ADN de cuixa ressuada per més que i refreguis. Bueno, i ara el fotut és que has d'anar a esmorzar, eh? Vull dir, després de parlar de caca, Sí, però has d'acabar ja perquè tinc 5 segons. I si una persona la porta neta a l'Avinguda del Desguàs i Rodalies per més banyador que hi hagi, tot això també macera i infusiona, no? Per tant, solució, anar-se a cagar a casa del culpable, identificar el culpable i anar tots a fer una fabada popular i anar-nos a ginyar tots a casa del culpable. I s'acaba el problema, ja, vinga, ja. I una salutació a Gasols Rovira, adiós. Adiós!